Lai da la lai la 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 lai la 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 lai la la. Lai da la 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 lai la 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 lai la la. Una cosa jo us diria i una cosa jo us diré. Aquí corrent d'escola, aquí corrent d'escola, jo m'ho he passat molt bé. I estem aquí en aquest acte, que és l'acte millor del món, i jo li dono les gràcies a la gent de Linguamont. Ens ha agradat molt venir i tots ens ho hem passat molt bé. Esperem que repeteixi per poder-ho tornar a fer. I ara us cantaré una nyacra per explicar-vos on som. Avui és el corrent d'escola, avui és el corrent d'escola que fan els de Linguamont. Veus que en queden dues aquí i tres allà. El trajecte ha estat llarg fins a arribar a aquesta mostra, però no és pas un punt final, que ningú ens posi sostre. Corrent d'Escola Linguamont és un acte pensat com a mostra escolar de glosa, un acte de mostrar què es pot fer amb la improvisació de gloses. Llavors, les escoles que han vingut en aquest acte portaven preparades algunes gloses per presentar-se i per acomiadar-se. I després hi havia una part central en què no sabien quines proves els hi posaríem i a partir de determinades proves o situacions en què els plantejàvem, els alumnes havien de reaccionar i improvisar gloses. Hola, som de Vilafranca, terra de bons castellers, de grans vins i excel·lents caves i de moltes coses més. Ha estat molt divertit perquè no és gaire usual i és la primera trobada i hem tingut la sort de poder-hi ser nosaltres. Ens ha agradat molt fer-ho perquè de cantar, improvisar, en general això no es fa gaire. El que més m'ha sobtat és veure com responen els nens de cinquè i els nens i nenes de cinquè amb una facilitat, no tots, lògicament, però que sí, molt en general, amb una facilitat increïble per copsar-ho i per versificar i per improvisar d'una manera que cada vegada amb més qualitat. El Madrid juga a faltes amb els seus entrenadors i el fantasma del Mourinho amb els pèssims jugadors. És una activitat de molta participació i és la contribució de Linguamont Casa de les Llengües a l'any de la paraula viva convocat per l'Institut d'Estudis Catalans. Quina millor manera hi ha de respondre en aquesta crida, de mantenir viva la llengua, que a partir de la part més creativa, com és la d'expressar idees, sentiments, bromes, reflexions o sensacions, que amb la paraula improvisada, en la glosa, que és la manera d'expressar a través de la llengua l'ànima humana. I una cançó cantaríem, i una cançó cantarem, i una cançó que en sabíem, i una cançó que en sabem, i amb aquesta melodia jo m'ho estic passant molt bé. Quan canteu ara vosaltres, l'orella bé pararé. El que em sembla millor no és l'acte, sinó tota la feina que s'ha fet abans perquè avui pugui fer-se aquest acte. Vol dir que hi ha com a mínim 4 escoles, que n'hi ha més, o 5 escoles de Catalunya, que estan treballant la glosa i que estan explorant un terreny que fins ara no l'havia treballat ningú, que és això, aquest material que és totalment transversal, que és la improvisació oral, que estem fent música, que estem fent expressar les idees, que estem fent llengua, estem fent moltes coses. Ara jo us diré una cosa de que el passa per al març, doncs que corre el diable, Doncs que corre el diable, perquè doni tots els prats. la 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 la. Ara us cantaré un refrany, parla del març marçador, diu que el març marçador
Diu que el mar és marcador. Nit freda i dia amb calor. Aquest projecte neix arrel d'una experiència que vam fer en una escola a Ullastrell. Aquesta experiència la vam fer un seguiment, la vam analitzar i va ser motiu d'una tesi, i a partir d'aquesta experiència vam decidir crear un grup de treball de mestres de música i mestres generalistes que treballen, per tant, la llengua, i a partir d'aquí s'ha anat fent créixer tot aquest projecte i hem anat fent cursos de formació, assessoraments a centres i llavors alguna cosa més especial com és l'acte que hem fet avui. Artés és el millor poble, tenim un camp de futbol, és de gespa artificial. Però no ens hi fareu cap gol. A la classe la professora ens va venir i ens va dir que vindríem aquí a Barcelona a cantar corrandes i nyacres i tot això. Van haver de triar uns quants nens, ens van triar i hem vingut aquí, hem cantat i ens hem passat molt bé. Imagineu la cançó en la dita i el tresor, que el març ametllers en flor i el jovent ple d'amor. La participació dels alumnes a dins d'aquestes activitats farà que desenvolupin, sobretot a nivell lingüístic, aprendran la nostra llengua a través d'activitats molt lúdiques, que tal vegada és quan més s'aprèn. A més, aprendre a improvisar implica aprendre moltes altres coses, molta claredat de conceptes, molta expressió oral, per tant, jo crec que la glosa en si pot aportar molt en el desenvolupament com a persones dels infants. Aquest refrany ho diu clar, mata una mosca a l'abril i de tantes que n'hi ha. I de tantes que n'hi ha. Se'n maten més de 10.000. És com una eina que tenim i que ens afavoreix tot el que és expressió oral i comprensió oral. L'objectiu no és tant recuperar el gènere de la glosa, de la cançó improvisada, sinó que nosaltres ho utilitzem com a recurs. És com un petit tresor que està allà encara per descobrir i explotar. Aquells trossos de metall, vull dir la copa del rei, no vol anar pas al Madrid perquè és la seva llei. La glosa és un dels mots que denomina un tipus de gènere tradicional que es basa en una melodia fixada, per exemple, les corrandes, les nyacres, les jotes de l'Ebre, etc. I a partir d'aquesta melodia fixada tu pots inventar, improvisar lletres a sobre. Pots utilitzar-ho tant per felicitar algú, per dir hola, per dir adéu, per criticar els altres. No m'agrada l'uniforme, però a mi tant se me'n fa. L'any que ve jo vaig a ESO, i no n'hauré de portar. La glosa són armes pel poble, per la gent. La gent se la fa seva i l'utilitza com una teràpia de grup i com ho deia molt bé el Jaume Iats, un musicòleg, és intel·ligència social. Són sistemes de drenatge, són maneres de relacionar-se. El poble pren ai trempera, vinga, engeguem el forn i que canti la mainada, que s'acabi el nostre torn. Una cosa jo us vull dir-vos per l'abril de matinet, jo no em puc pas aixecar. Jo no em puc pas aixecar. Que a gust s'està al llitet. La glosa exercita el pensament, és col·lectiva perquè necessita l'altre, que escolti, que contesti. La glosa exercita la creativitat perquè has de trobar la paraula adequada, has d'expressar d'allò millor el que vols dir, ho has de fer en gràcia. La glosa és empàtica perquè recull el que sent el públic o els que t'escolten. La glosa és una manera de, a partir del geni de la llengua, passar-s'ho bé, disfrutar, crear, compartir, promoure la llengua catalana. Hem passat molt bona estona
cantant tots junts aquí a Barcelona. I ara fem el comiat, seguiríem tots cantant, però tal com ens demanen ara ja hem d'anar marxant. Gràcies, gràcies, glosadors, som els nens de l'Estalella, us podem dir adéu-siau, ho hem passat de meravella. A la